Júlia, avui ens toca l'aula 14 de Ciències de la Comunicació. Doncs afanyem-nos, perquè només queden 5 minuts per anar-hi. Saps on està? No, anem a la facultat i la busquem. Paula, al confessionari. Que algú m'expliqui qui va crear l'Eulari. Sempre penso que les classes són a la facu, però no, sempre acabem a l'Eulari. I a sobre arribem tard perquè és impossible trobar les classes. Expulsió directa ja, sisplau. I què fem ara? Em fa mandrar a casa. Anem una estona de gespa i parlem del treball que hem de fer. Està mullat! Gisela, al confessionari. Has vist mai la carpeta de la universitat? Molta gespa i molta gespa, però en realitat mai la trepitges. Quan has de fer un treball, te n'has d'anar a gestió acadèmica. I quan no, t'escapes a la cívica o te'n vas al bar. I a sobre, el dia que decideixes anar-hi, ha plogut i la gespa està mullada. He decidit nominar el Tomàs Molina, perquè ja podria ser una mica més considerat i deixar-nos gaudir de la gespa al campus.